Davant de la situació d'emergència social que patim a les comarques del nord del País Valencià, al conjunt del país i també al conjunt de l'Estat, Esquerra Unida vol defensar i vol comprometre's en posar en marxa polítiques actives d'empleo, de contractació, des de les institucions públiques, programes d'inserció laboral i també en un ambiciós projecte d'empleament garantit des de l'Estat, en un programa que pretén incorporar al mercat laboral ni més ni menys que 1 milió de persones en l'atur, que avui en dia estan en l'atur, per a impulsar polítiques d'ocupació que d'una vegada per sempre acaben en la precarietat laboral i en la situació d'atur galopant que patim al conjunt de l'Estat.